Bé, us presento ara el Xavi, que ens acompanya aquí a la taula. Ell és informàtic. Xavi, bona tarda, benvingut. I crec que et vas fortificar durant 24 hores a l'IES Tarragona. Sí. Què hi passa a partir de les 8 del matí quan cau el sistema informàtic i no hi ha cens en aquell moment? Sí, bueno, de fet és que el tema del cens, que era cens informàtic, ens en vam entrar realment molt tard. I quan vam ficar-nos a mans a l'obra, no?, a agafar els ordinadors i ficar-nos a intentar consultar aquest cens, ens en vam adonar que les connexions van caure totes. I per què caien? Doncs van caure perquè resulta que tots els instituts tenen un node central al CETITI, que és el centre de telecomunicacions, que és on estava intervingut, a més. I llavors, a les 8 en punt del matí, més o menys, van agafar i van desconnectar un cable de fibra, entenc jo, i llavors es van quedar tots els instituts sense connexió, vull dir, que va ser general. També perquè hi havia un sobreaccés a la xarxa, imagino, o no? No té res a veure. Això va fer caure les xarxes de cada institut. O sigui, això estava ben pensat per part d'atacar. Era, diguem-ne, un punt feble de la infraestructura i van atacar per allà. Després, sobrevingut a això, van vindre altres problemes, perquè quan la gent va detectar que era el problema de la connexió, el que es va fer és ficar connexions alternatives. O sigui, es va utilitzar connexions amb mòbil, amb 4G, 3G, i intentar accedir a una informació que teòricament només sabíem en aquell moment del matí, que és quan van vindre aquesta informació amb uns papers, que era per accedir, per registrar les taules. El problema està que inclús això era una direcció, una URL que es diu, una adreça per atacar, i aquesta adreça la Guàrdia Civil la va agafar i la va redirigir i no podies accedir des de dintre d'Espanya. Perdona, Xavier. Digue'm. Perquè la gent ho entengui, és a dir, durant un breu espai de temps esteu buscant com autopistes alternatives, es van tancant autopistes i vosaltres les heu d'anar obrint, heu d'anar buscant autopistes alternatives perquè hi pugui haver-hi cens i es pugui votar? Sí, va ser constant. O sigui, la primera va ser ens carreguem la connexió i abans vam haver de buscar connexions alternatives. La segona va ser el tema aquest que us comentava de l'adreça d'internet, no? Que hi havia un, que em sembla que es deia registresmeses.com o alguna cosa així, que la Guàrdia Civil la va redirigir de tal manera que des de dintre d'Espanya no es podia accedir a aquesta pàgina. Llavors va haver gent que va agafar i va utilitzar la xarxa aquesta anomenada Tor per intentar accedir des de fora. O sigui, simular una connexió com si estiguessis accedint des d'Alemanya o des de França. Qui guanya la batalla en aquestes eleccions, informàticament? Qui guanya la batalla? Home, jo entenc que si... Perquè aquí hi ha una batalla oberta, està clar. Sí, però vull dir, era constant tot el dia la batalla. Clar, sí, no. Eren constantment... Eren molts ajuntaments que es veia la gent aplaudint perquè ja funciona, la gent entrava i s'ha tornat a caure. Per tant, va haver-hi aquesta batalla durant tot el dia entre els que ho feien caure i els que una altra vegada ho posaven en circulació, no? Home, la batalla la van guanyar nosaltres, està clar. No, i a més, si no, no haguessis pogut votar. Vosaltres, els informàtics, jo no sé si tu tenies una pressió afegida, no? Perquè al final vosaltres sou una peça molt important d'aquesta cadena perquè la gent pogués acabar votant. La pressió és curiosa perquè, en principi, a mi em va vindre sobrevingut. Vull dir, jo vaig estar tota la nit allà dormint per defensar el col·legi, perquè no entressin a sellar el col·legi, i de bon matí em diuen no es pot connectar. Era una cosa que intuïa com a informàtic, perquè vaig pensar, mare de Déu, com ho heu fet? Però clar, no hi havia preparats informàtics. O sigui, jo crec que era la peça més feble de tota la cadena el dia 1. O sigui, abans no, evidentment, han d'arribar les urnes, han d'arribar les paperetes, però que el dia 1 necessitis un cens electrònic i no hi hagi, per exemple, ningú suport informàtic a cada mesa, era un drama. Era un drama. A més, perquè era constant, o sigui, ens van trobar mil traves. I cada col·legi necessitava un informàtic? Clar, cada col·legi va necessitar informàtics. Clar, i a més informàtics, que vull dir que no fa 4 dies que havien sigut dedicats al món de la informàtica. Vull dir, gent que ja tingués un bagatge per poder fer tot això, no? Sí. En el nostre cas, per exemple, a Tarragona, que jo crec que, perquè vaig estar parlant amb gent del Maresme, també, i jo crec que a tot arreu van replicar el mateix sistema. Nosaltres teníem el sistema aquest, bueno, el CDR, que es diu, que és el Comitè de Defensa del Referèndum, que són com uns espais d'autogestió popular on se coordinen els diferents espais i s'intenta que el referèndum arribi a bon lloc.
Llavors, en aquests espais ens anàvem informant, escolta, necessitem informàtics aquí, ostres, que aquests no tenen informàtics, espera, que enviem gent cap allà, o sigui, ens vam estar tota l'estona gestionant. Una pregunta, jo no tinc ni idea d'informàtica, però tinc la sensació, en aquest món, que quan es tanca una porta sempre hi ha algú que en pot obrir una altra. És a dir, que si tens una mica de perícia, ja et poden impedir, ja et poden tancar, ja et poden fer... et poden tancar servidors, xarxes, etcètera, etcètera, el que sigui, però que si tens perícia, potser és perquè he vist moltes pel·lícules, eh? I sempre m'imagino la persona que troba una drecera informàtica alternativa per on poder fer les coses. Funciona una miqueta així? Funciona una miqueta així, però si t'he de dir la veritat, vull dir, pel que vaig parlar amb el resta de gent, perquè jo vaig treballar informàtic només migdia, perquè va ser quan ens van entrar i ens van prendre les urnes, però vull dir, pel resta de llocs i on vaig anar a ajudar i a donar suport, vaig veure que tenien constantment una pressió, o sigui, anaven constantment canviant la situació. O sigui, per exemple, es va utilitzar xarxes de 3G. Això va afegir una variable nova en el procés de registre de les meses. Les meses quedaven registrades amb una IP. Llavors, amb aquesta IP te donaven un codi i llavors quedaven vinculades. Llavors, quedava sempre amb la IP, és l'adreça, diguem-ne, pròpia del dispositiu. Què passa? Al fer-ho amb xarxes 3G, la IP anava canviant constantment. I això va ser una cosa afegida, sobrevinguda, que no teníem en compte. Clar, us vau anar de refer els canvis, o sigui... No, suposo que és això, no, que has de prendre decisions en fraccions de segons, no? És a dir, és que una cosa... No, fraccions tampoc, però vull dir que... No, a cada vegada que t'arriba... Però has d'anar, diguéssim, a cada vegada funcionar amb una rapidesa brutal. Anar canviant un codi per un altre i d'aquesta manera anar seguint el fil de la votació. Però és veritat que ja cap al final del dia, vull dir, la cosa va millorar, no? O sigui, la gent ja no va tenir problemes. Què va passar en aquell moment? Diguem-ne que és que van anar canviant les variables, la gent... Cada vegada estava més coordinada, cada vegada la manera d'atacar era diferent, però cada vegada era més reduïda. O sigui, cada vegada sabíeu més, perquè ens entenguem. Cada vegada els teníeu més controlats. Sí, cada vegada teníem més controlats els seus atacs. O cada vegada tenien menys opcions ells per atacar, diguéssim. Però, per exemple, vull dir, és que ja t'he dit, és que s'anaven afegint variables noves. Quan es va caure el registre aquest de registremeses.com, van haver d'accedir directament sobre un pool d'IPs, o sigui, directament sobre les IPs. Al accedir sobre les IPs, hi havia una protecció per evitar que no caiguin els servidors, el que diuen la denegació de servei, que no va poder ser efectiva. Perquè, clar, anaven directament sobre els servidors. Llavors, van començar a atacar directament els servidors i es feien caure. Amb la qual cosa, van haver de tornar a repensar. O sigui, era constantment un canvi d'estratègia. Ho dic perquè la gent es pensa que a vegades diu, doncs mira, els informàtics estan allà tan tranquils, perquè de cop i volta sortien... Anem a respirar, però no sé què estàvem suant.